diries que és, Mio? No s'ha comès cap crim, no. Es tracta de restes d'ossos. Són un crani que havia tingut banyes. Sé o no sé. Aquesta és la qüestió. Primera pista. Es tracta d'un crani que havia estat de la família de les cabres. Però fixa't bé amb les dents. Més aviat semblen de rosegador, de rata. Una cabra, una rata, una cabra rata. Molt bé, Mio, exactament. Es tracta de restes de Myotragus balearicus, de la rebesàvia, de la rebesàvia, de la rebesàvia i punts suspensius de la teva àvia. És la cabra antiga, antiquíssima, que va viure fa molts anys a les Illes Balears. No, Mio, els Myotragus us vau extingir. Aquests ossos dels teus avantpassats van ser descoberts ni més ni menys que per una dona paleontòloga, na Dorothea Bate. Aquesta dona era una intrèpida, una bèstia, una veritable caçadora de fòssils. Na Dorothea Bate viatjava per tot el món investigant els fòssils. Fins i tot, un dia, va viatjar a una illa molt recòndita i perillosa. La illa de Menorca. I a Menorca és on va conèixer en Joan Flaquer. Aquesta dona havia de trobar els ossos de Myotragus fos com fos. No hi havia res que pogués aturar la seva curiositat. Un bon dia, passejant per Puntanati amb en Joan Flaquer... Senyoreta Bate, no s'atraqui tant al penya-segat, que una ventada se la pot endur. He vist una cova en el penya-segat. Me n'hi vaig. Dorothy! Però què fa aquesta dona? Què fa aquesta dona? Oh my God! Oh, Déu meu, ja baixo a buscar-la. Dorothy, ja vinc. I per on baixo, diantre? Estàs bé? Oh, però què tens a la mà? Dorothy, has trobat els ossos de Myotragus balearicus. Que ho veus, Mio? Aquesta és part de la teva història. No m'estranya que na Dorothea Bate estigués tan emocionada. Gràcies als seus descobriments, ha permès estudiar i descobrir moltes coses sobre el passat de Menorca. I això que pel fet de ser una dona va tenir el doble d'entrebancs. Però el seu caràcter i la seva tenacitat la van ajudar a superar tots els obstacles. I tot això és tan veritat que potser mai no ha passat. I el que no s'ho vulgui creure, que el Museu de Menorca ho vagi a veure. Catalina Quintana i Mio, Museu de Menorca.